en mi corazón. D'aquesta manera començava el dinar de germanor de festa per a tothom al mirall d'estiu de la Platja Llarga. Sens dubte un dels dinars més esperats al llarg de tot l'any per a la penya festiva. Aproximadament 150 persones es van reunir al llarg de dues taules extensament llargues i van disfrutar d'un dinar en companyia. És un dia de festa, és un dia de germanor, fem una paella on realment fomentem el treball dels uns amb els altres, de participar en la festa de Santa Tecla. Per nosaltres el voluntariat és una cosa molt important perquè representa solidaritat, representa integració, que és un dels nostres programes de diversitat i integració dintre de la nostra empresa. Per tant, és algo important per nosaltres. La paella jo diria que és on tenim més contacte personal i cada any ja és un clàssic del Santa Tecla per tothom per nosaltres i la gent realment gaudeix d'aquest rato amb aquest entorn del mirall d'estiu, que és una cosa molt agradable. El projecte Festa per a tothom va engegar ara farà 19 anys amb la voluntat de fer gaudir de les festes de Santa Tecla a tothom. Les bromes durant el dinar van ser constants i les ganes de passar una jornada divertida van marcar l'esdeveniment. Tothom va voler dir la seva. Aquí estem tota la colla de Festa per a tothom. Som un grup d'amics, que ara ja som més de 150 gairebé, que estem desitjant molt que comenci la paella perquè nosaltres ho passem molt bé. És la manera que se trobem tots aquí, que n'hi ha que igual fa un any que no ens veiem. S'ho passem, som més aviat voluntaris i minusvàlids, més aviat som una colla d'amics. Menjarem una paella i demà fem unes activitats molt d'allò, anem a veure el retaule de Santa Tecla, etcétera. El que no se apunti es perquè no vol. A ver, hemos venido a reunirnos aquí todos los minusválidos. Hombre, estate quieto. A reunirnos aquí todos los de Santa Tecla, gracias a la DON y al Ayuntamiento, todos los años los discapacitados y demás podemos celebrarlo. Podemos dar gracias a la DON y a Pitu. Des del 2002 aquesta iniciativa ha pogut desenvolupar-se fins al dia d'avui gràcies al suport físic i material de Dow Chemical. Una festa que no només es queda en la paella, sinó que es va desenvolupant al llarg de totes les festes de Santa Tecla 2009.